Vols emprendre el teu negoci? Descobreix com podem ajudar-te. Passant pel servei d'emprenedoria que t'ofereix assessorament inicial i orientació personalitzada, ajudant a dissenyar el pla d'empresa i definir el model de negoci. Analitzem el pla econòmic i financer per a garantir la viabilitat. Et mantenim al dia sobre ajuts, subvencions i recursos disponibles i t'informem sobre tots els tràmits i requisits legals necessaris. Després de definir el teu projecte, et derivem a la regidoria d'activitats econòmiques per a formalitzar els tràmits administratius per a obrir el negoci, com ara tota la informació necessària per a iniciar l'activitat econòmica, assessorament sobre llicències i autoritzacions necessàries. A més, t'informem de la normativa i requisits tècnics aplicables, coordinem en altres departaments per agilitzar processos i fem un seguiment constant amb inspeccions. Pots trobar l'àrea de promoció econòmica al Centre Cívic i Cultural Vilaflora, Riera Gavarra, de dilluns a divendres de 9 a 14 hores, trucant al telèfon 93 795 46 25 o escrivint-nos a canet.promocioeconòmica@canetdemar.cat o a damperadd@canetdemar.cat. I l'àrea d'activitats la pots trobar al carrer Ample número 11 de dilluns a divendres de 9 a 14 hores, trucant al telèfon 93 794 39 40 o escrivint-nos a beltrangmrt@canetdemar.cat.